canal TE comença l'Illa dels Flamencs. Doncs això que veuen aquí en pantalla, 30.000 gràcies, perquè just avui hem ficat una mà, que és el Dia Mundial de la Cal·ligrafia. Els volem donar les gràcies per als 30.000 espectadors diaris que ens sintonitzen a Canal T i molts dels quals segueixen l'Illa dels Flamencs. 30.000 espectadors diaris, però 45.000 espectadors únics cada mes que tenen sintonitzada la nostra televisió i que ens segueixen també a través de la OTT, de l'aplicació La Xarxa Mèsic, on poden seguir tot el contingut i veure tot l'arxiu dels nostres programes també a la web canalt.cat. Avui al programa parlarem de les festes majors d'Ascó que comencen la setmana que ve, un programa molt especial, també posant en valor la televisió local, la televisió de proximitat, i parlarem de les festes de Santa Llúcia al Perelló Mar, aquí a l'Illa dels Flamencs. Comencem. Fa dues setmanes els dèiem que passava per aquí el regidor de Cultura d'Ascó per parlar d'Ascó Batega. El tenim aquí de nou, en aquest cas acompanyat de l'alcalde, el Miquel Àngel, el Josep Maria. Molt benvinguts al programa, com esteu? Molt bé. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Una setmana abans de començar les festes majors que just arrenquen el dia 16, amb, suposo, tot a punt i preparat ja, no? Sí, ja pràcticament ho tenim tot engestit. Són les festes molt grans i, per tant, hi ha molta feina darrere, no? I ja portem molts mesos treballant-hi, pràcticament des que es va acabar l'altra festa major, que ja es va anar doncs, en tot el tema de concerts i anar tancant tots els actes de la festa major. La veritat que ja ho tenim pràcticament tot llest. Justament explicava al principi que un acte que fa tres edicions de la Festa Major esteu fent és arrencar aquesta festa després del repic de campanes que escolta tot el poble a la telelocal d'Ascó, Vídeosco Televisió, amb un programa especial que hi veurem en aquest programa. Sí, bueno, pues a partir de la una és quan comença l'emissió d'aquest programa, és un programa en directe, que bueno, doncs, se fan entrevistes a diferent gent que ha estirat durant les festes majors, evidentment a la pregonera, a gent del poble doncs, que també aquests dies han estat fent los entrevistes els col·laboradors. I bueno, és un programa que vam començar el 2019 i que bueno, doncs, ha tingut molt bona acollida i és una forma també de començar la festa per a tots, no? I que des de les cases pues tothom pugui seguir a l'inici de Festa Major. Les festes no serien res sense també la implicació de les entitats del municipi, en aquest cas del poble d'Ascó, i per això la pregonera enguany de la Festa Major és una pregonera especial per una efemèride especial d'una entitat del poble. No? Molt bé, sí. L'Associació Cultural del Llaüt compleix 25 anys, se va fundar l'any 98, i també coincideix que és el 30è aniversari de la revista Malpàs, que també és una revista cultural que depèn d'esta entitat. I per homenatjar l'entitat hem proposat a la seva presidenta, l'Anna Ferrús, que fos la pregonera. A més, és una persona molt activa al poble, molt implicada en el poble, i per tant també és un reconeixement a la seva trajectòria. I just al mateix moment del pregó es fan dos homenatges especials a l'avi i a la dona treballadora. Sí, a la dona treballadora, que és una activitat que es fa cada any a nivell de comarca, cada poble proposa una dona treballadora pel 8 de març, i en aquest cas és la Mari Monuera. I també a l'avi d'Ascó, també és una activitat comarcal, cada poble proposa un avi local, i en aquest cas l'Associació de la Gent Gran d'Ascó va proposar a l'Antoni Montanya, tots dos per la seva trajectòria, i per tant també és un moment d'homenatjar-los en un acte tan emblemàtic com és l'inici de la Festa Major. M'explicaves ara, Miquel Àngel, que les festes majors costen pràcticament un any d'organitzar, i no m'estranya amb l'atapeït que teniu al programa, perquè justament teniu actes previstos durant tota la matinada del mateix primer dia de festes majors, que empalmeu amb una cercavila el dia 17 matinal pels carrers del poble. Pràcticament no deixeu dormir la gent, és una parada d'activitats, no? Bueno, al final hi ha activitats per tothom, no? Hi ha pràcticament a totes les hores del dia, com comentaves. Comencem en esta...
en esta cercavila matinal que després al final acaba gairebé en el que seria la missa principal de Festa Major en honor a Sant Miquel. A més també estirà doncs, cantada com cada any per l'Orfeo d'Ascó. Just el mateix dia 17 teniu carnaval d'estiu pels carrers del poble. Un carnaval que hi veurem, perquè no és habitual veure carnavals dins de les festes, majors d'estiu. Sí, bueno, lo vam fer ja l'any passat i bueno, pues va agradar molt a la gent, sobretot els joves que es van disfressar. Estem acostumats no al carnaval d'hivern, però que sempre és una mica més... Pues la gent va més tapada, ara es pot anar en un altre tipus de disfress i bueno, també és una cercavila més que es fa pel poble i que els joves sobretot disfruten molt. Uh-huh. I a part també, en aquest cas el divendres, dia 18, tenim Festa del Riu, que serien les festes dels pobles que estan a prop de l'Ebre sense Festa del Riu, no? Exacte, és a dir, hem d'aprofitar. Ascó, molts anys ha viscut d'esquena al riu, ja fa uns anys que l'hem redescobert i la Festa del Riu és una excusa per al mar de la Festa Major de poder apropar-nos al riu i el Club Nàutic des de fa ja una colla d'anys organitza aquesta festa que també està molt, molt participada, ja és un clàssic del divendres de Festa Major, doncs passar a la tarda a la plaça del riu i les activitats que ens preparen des del Club Nàutic. Uh-huh. I just aquest dia també corre bars pels carrers del poble, no? Sí. De tots els bars del poble, imagina't. És a continuació. Acaba la Festa del Riu i la xaranga ja mos espera per a començar el recorregut per tots els bars del poble, doncs, per a fer la parada. I no s'acaba aquí la festa, perquè després del Correbars acabarem a la Plaça del Riu i una associació del poble, els Singles, doncs, també ens munten una espècie de tardeo amb dos DJs i més tard hi haurà food truck, servei de bar, vull dir que és una tradició molt, molt completa. S'han tingut en compte tota la interseccionalitat del poble amb totes les edats possibles, perquè fins i tot a la residència s'han previst també actes adreçats a la gent gran en el marc de les festes majors, no, Miquel Àngel? Sí, la veritat que ja posa allí també les pròpies festes, no, de la residència, en el qual doncs, també s'elegeix la pubilla i l'hereu de la residència. Tenen tot un seguit d'activitats i també, evidentment, ja hi haurà una mica de ball i concert i bueno, són activitats que també n'hi ha algunes que estan obertes a tota la gent i sobretot sempre mos animen des de la residència que invitéssim a la gent també doncs, a visitar-los aquests dies en aquestes activitats. I ens ho pensaves a Josep Maria fa unes setmanes que en el marc de la Festa Major hi haurà el festival Escobatega, just aquest mateix divendres 18 ja hi haurà el primer acte dins de les festes majors del festival. Sí. Quin serà? Serà la Festa Imagina, que també és una festa que, a més, és molt transversal, en què permet gent de totes les edats poder disfrutar-la perquè ofereix una oferta de musical molt, molt variada i, a més, porta molta, molta gresca. I des dels més jovenets fins als grans, tots estem interpel·lats per poder participar. I això seria la nit del divendres. El dissabte dia 19, ballada de gegants al poble, amb els gegants d'Ascó i, a més, amb Diada Castellera, també. Sí, la veritat que bueno, enguany mos visiten els castellers de Vilafranca, que bueno, gairebé podríem dir que és la colla gegantera de primera línia, no? I bueno, pues molt contents, sempre mirem d'introduir totes les festes tradicionals, no? al poble, que doncs, també hi ha hagut anys que no se'n feien. I ja fa uns anys que vam fer els castells a la plaça d'Iglesia, va agradar molt, i bueno, doncs continuem en aquesta línia també. I el dissabte, en aquest cas a la nit, continua el festival Escobatega amb més espectacles, a més n'hi ha un de molt especial, que és una sardana. Crec que el grup aquest el coneix per una sardana que s'ha fet popular i que a més ha aconseguit just ahir, va aconseguir el disc de platí, el grup de Tyans, per la cançó. Doncs sí, tindrem The Tyans, la Sofia Ellar, Space Elephants i un DJ molt vinculat al poble, que és Joe Moore. Portem més de 1.000 entrades venudes, ja, perquè un èxit. Entenc que tant The Tyans com la Sofia Ellar doncs, estan cridant a la gent a participar. I a més, els vam comentar a l'altra entrevista, han sigut grups escollits per la joventut del poble. Vam fer un procés participatiu a la tarda passada, cap al mes d'octubre-novembre, i la gent va escollir The Tyans i la Sofia Ellar, els hem pogut doncs, complir el desig de portar-los per la Festa Major. Les festes majors, en general, en aquest cas amb el Festival Escobatega, però també amb tot el sí dels actes que s'hi organitzen, ara els continuarem repassant, han anat innovant, però no han perdut aquesta essència que fa que tot el poble estigui unit i que respiri aquest aroma de Festa Major al poble, no? Sí, i tant. Bueno, al final, les festes és un moment també de compartir entre tots, de rebre també amics familiars que viuen fora doncs, a vindre a Ascó i a compartir les festes en tots naltres. I per tant, doncs, sí, és un moment de felicitat i que estem tots doncs, molt units allí.
Hi ha previst per al diumenge, en aquest cas, una actuació d'un mag molt conegut també, el Maglari, que el tindrem al Casal Municipal, no? Sí, sí, sí. Cada any acabem la Festa Major amb una obra de teatre o un espectacle tipus el d'enguany del mag de l'Estrafalari. Ha estat en cartellà a Barcelona, a part que ha anat, ja hi tindran per pobles, però ha estat en cartellà a Barcelona i ha tingut molt, molt d'èxit. A més, és un tipus de màgia que introduix molt d'humor. Per tant, també s'adiu molt dins del marc de la Festa Major. I les festes majors acabaran amb el gran castell de focs artificials aeris a la vora del riu, un paisatge idíl·lic i perfecte per acabar les festes, no? Sí, sí, tant. Bueno, com cada any, doncs, continuem apostant per la pirotècnia Tomàs, que bueno, doncs sempre ens sorprèn cada any, no?, en alguna novetat i bueno, és el moment ja final de festa, no?, més melancòlic, però bueno, que també doncs, haurem vingut d'uns quants dies de molta festa i molt estrès al final, no? I també pues, el final de festes ha de ser complet, com és així. Al final després tenim el ball en l'Orquestra Himalaya, l'orquestra local i DJ per acabar la nit. Déu-n'hi-do, acabem per tot l'alt l'últim dia de festes majors. Moltíssimes gràcies als dos per acompanyar-nos. Seguirem aquestes festes de prop a través de l'espai La Finestra i que vagi molt bé, molt bona festa major. Gràcies, moltes gràcies a tots convidats. Moltíssimes gràcies. I als espectadors, més festes majors, en aquest cas les d'Amposta, que aniran acompanyades d'aquesta banda de música. Fixin-se. Doncs això, la lira que la tindrem a les festes majors d'Amposta, que per cert passaran aquest cap de setmana, no, el divendres de la setmana que ve, per aquí pel programa, per parlar-ne i detallar tots els programes que tindran lloc a les festes majors. En aquest cas és una de les activitats que podrem veure pels carrers d'Amposta amb la cercavila de la lira. Per cert, Canal T és el mitjà oficial d'aquesta banda de música. Parlem en aquest cas de les festes de Prellomar, Santa Llúcia. Tenim aquí amb nosaltres a l'alcalde, al Sam Ferrer, molt benvingut al programa, i el Rubén, que ha passat altres cops a la regió de festes, molt benvingut també al programa. Com estàs? Com esteu? Molt bé, perfecte. El Perelló té festes majors al propi Perelló, però en aquest cas ara us apropeu més al mar, amb aquesta part que per cert tenia una costa impressionant, un paisatge brutal, on tindrà lloc moltes d'aquestes activitats al marc de les festes de Santa Llúcia, que comencen aquest divendres 11 d'agost. Mm. Què hi ha previst per a les festes enguany? Bueno, mira, com tu bé dius, tenim la gran festa major nostra, que és a Sant Antoni el Gener, però bueno, aprofitant doncs, aquesta costa tan bonica com tu dius i també doncs, acostant també la gent al que és la zona costanera, ja des de fa ja, molts d'anys, no? Estem ja consolidant totes aquestes petites festes més d'estiu per donar doncs, això més protagonisme a la platja i, com tu bé has dit, doncs, començarem este divendres i ens duraran hasta el dimarts 15, no? Hasta el dimarts 15, que és la Mare de Déu d'agost. No? Són 5 dies de festes que comencen amb un cine a la fresca. A quin lloc? On serà? Sí, doncs és la primera vegada que es farà cine a la platja i enguany, com que també tenim una pel·lícula que és la Liga de Supermascotes, que és per a, bueno, més aviat per a infants i tal, doncs vam creure oportú aproximar, ja també aprofitant aquestes festes de Santa Llúcia, doncs fer el cine a la platja i el tindrem allí a la platja de Morro de Gos. Un paisatge impressionant, al costat de la platja al cine apeteix moltíssim. No sé si espereu gran afluència de gent, tenint en compte que les platges del Perelló són molt concorregudes durant aquesta època de l'any. Sí, bueno, una mica és això, no? El que busquem és aquest atractiu turístic, doncs fer-lo més accessible a tothom, més atraient, i clar, doncs projectar doncs, esta projecció de cinema, perquè és familiar, també tenim un tipus de turisme
familiar, doncs, creiem que tindrà molt d'èxit. D'aquesta manera, doncs, també innovem una miqueta i també, doncs, canviem cosetes, a banda, doncs, de fer totes les altres activitats que ara repassarem i tant. Exacte. De fet, el dissabte hi ha previst un mercat d'artesania i de comerç. Entenc que s'apropa al poble, a la platja, no? Farem, doncs, tot este mercat d'artesania per la vora de la platja, pel passeig que tenim, on, doncs, diferents activitats, bueno, empreses i tal, ens vindran a visitar i oferir els seus productes, no? I d'aquesta manera, doncs, també dinamitzem més el turisme, però a banda la promoció econòmica del nostre municipi, no? I després, doncs, a la tarda-nit ja anirem més en sessió de DJs, més per a un altre tipus de públic, diguéssim, però bueno, no? En aquest sentit, doncs, per a acabar de completar el dia. Això serà la nit i el diumenge, al matí, en aquest cas, activitats més adreçades al públic infantil familiar, no? Exacte, ja també comença a ser una tradició que tindrem un parc d'inflables, en aquest cas aquàtic, també al passeig de Santa Llúcia, on tots els benvinguts de casa podran disfrutar d'un matí molt... molt esperat per ells, la veritat. I a la tarda, havia sentit noms curiosos, però autèntics com Correxiris? No havia sentit mai, em penso. Sí, mira, va ser també, bueno, parlant, sí, va ser com... bueno, donar-li un toc ja diferent, ficar un acte més a les festes de Santa Llúcia i a les platges i, bueno, parlant-ho amb els xiris de la zona, els xiris de Santa Llúcia i Morro de Gos, pues, al final... ens acompanyarà la gran Ximxim Mig Grau, la xaranga del nostre poble, i, bueno, i tindrem la primera edició del Corre Xiris. Sí, clar, seria com un correbars, però bueno, al costat de la platja, no? Sí. I a més, el bo és que als correbars passa sovint que dins el poble et mors de calor i no hi ha aigua. Allí et pots tirar a la platja, clar, i pots anar fins i tot amb banyador. Home, la veritat és que creiem que serà una tarda molt divertida, innovadora en aquest sentit, però sí que lúdica i donant-li aquest punt extra que és la platja i que serà, la veritat és que serà divertida, suposo, i amb la xim-xim animadíssima. I després de dos nits de xalera, el dilluns les activitats ja es passen a la nit per descansar durant el matí tarda, agafar forces per anar al sopar, en aquest cas. On serà aquest sopar i si l'ha de portar? Sopar, sí, és un sopar que també ja és molt tradicional, ja de fa molts anys que es fa. Sopar popular que habitualment reunim entre 800-900 persones al propi sopar, i després encara ve molta més gent, bueno, la gent s'aporta al sopar, oferim taules i cadires, bueno, la gent es reuneix amb les colles d'amics, amb les famílies i tot, i és un dia molt, molt bonic perquè poder sopar a peu de platja i així amb la família i els amics i tot, i després també poder gaudir de... bueno, en aquest cas de l'Orquestra Mediterrània, pues és un dia també molt, molt esperat per a tots els perellonencs i perellonenques també. I el diumenge cloureu a les de 7 a 10 de la nit, que arrencava amb una musclada, no? Una musclada també popular. La gent pot comprar els tíquets i degustar, doncs, un producte típic de les Terres de l'Ebre, també, bueno, sempre al costat de la platja. També és una activitat que reuneix molta gent per acabar. Fas així una mica de berenar, també pots portar alguna cosa, tot preparat ja, doncs, per a la nit fer el ramillet de focs, també allà a la pedra de Morro de Gos, en un lloc també, bueno, és molt bonic i també molt, molt esperat per a clau, bueno, per acabar les festes. Disculpa la ignorància, però què és el ramillet de focs? Bueno, no és com un castell de focs, però com si hagués més a la platja, és un altre estil. És... dins de la platja de Morro de Gos, i després també els correfocs fan una petita actuació abans de començar. I enllaçat amb això, també no ens hauríem de deixar d'esmentar també que també tindrem l'actuació a la tarda, que tindrem la musclada i la xaranga Ximxim Mig Grau. Sí. Després tindrem, abans dels focs, l'actuació de Sabor de Gràcia. També tindrem una mica de rumba catalana. Música, gastronomia, paisatge, això és una fantasia. I després, a més, quan s'acabi això, el paisatge queda allí, els xiringuitos també, poden continuar la gent apropant-s'hi, no? Déu-n'hi-do. Per cert, com està anant la temporada turística d'aquest estiu? Com són les sensacions, tenint en compte que és un dels indrets més visitats? Bé, la veritat, bueno, hem estat parlant també amb els diferents actors que tenim al poble, i la veritat sí que és... va començar la temporada una mica, ens comentava, una mica difícil, però sí que és veritat que actualment ara estem a tope d'ocupació
i tal com ens estan comentant i com estem veient, també podem estar prou contents tal vista la situació a nivell general. Imagina, alcalde, que activitats com el programa que s'ha preparat per Santa Llúcia també tenen un impacte molt positiu a nivell econòmic, a nivell turístic, tant com a Perelló com al propi poble Perelló. Evidentment, sempre estem buscant també aquest equilibri, no? De dir, és que siguin lúdic per a tots els perellonencs i perellonenques i a la vegada també per a tota la gent que ens visita el nostre territori. Al final, hem de fer territori, hem d'invertir en el territori, perquè hem de fer una crida perquè la gent ens vingui a visitar, no? En totes aquestes activitats, moltes innovadores, corregiris, tal, dins d'un marc, com tu bé deies, incomparable, no? Immillorable, en tot cas, que és la zona costanera del Perelló. Sí que és veritat, doncs, que complementem, doncs, tot el que seria la temporada d'estiu en aquestes festes, que creiem que són necessàries per tota la dinamització i tot el que ens aporta com a municipi, tant que sí. Fantàstic, doncs, Sam, Rubén, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui a l'Illa dels Flamencs i que vagi molt bé les festes de Santa Llúcia. Gràcies a vosaltres i, bueno, esteu tots i totes convidats, tant que sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies i bon estiu. Molt bon estiu. I a les espectadores i espectadors, nosaltres ens hi tornem a ficar demà a la 1 en directe aquí a Canal T. Fins llavors, que vagi bé.